Saludar als exalcaldes Ferran Bel i Joan Sabater, també a la directora dels Serveis Territorials de Cultura, companys i companyes regidors, membres de la colla gegantera de la família dels gegants de Tortosa, que avui comença també un dia molt especial per a vosaltres, amics i família de Joan Carles, senyores i senyors, i també una salutació a tots els que ens estan seguint en directe per les xarxes. Enguany, per a la conferència institucional de la Diada de Catalunya, vam voler confiar aquesta distinció a una de les persones que més coneixen una part tan important de la cultura catalana com és el folklore popular. Per això vam voler confiar a Joan Carles Bonfill com a president de la colla de geganters de Tortosa que pogués fer aquesta conferència. Fa més de 20 anys que és president de l'entitat i, per tant, és una persona que coneix molt i molt tot el que envolta la nostra cultura popular, la cultura popular més pròpia, la nostra, la tortosina. És una manera de posar en valor també el fet que enguany, el 2021, som la 33a ciutat gegantera de Catalunya i este cap de setmana és molt especial per a tota la família dels geganters i porteu molt de temps preparant-ho. Un reconeixement a la nostra ciutat que emprenem en molt d'orgull i que compta amb el suport unànim i explícit de tota la corporació. Gràcies en primer lloc a la colla gegantera de Tortosa per haver emprès el repte organitzatiu que això suposa. Gràcies també a l'agrupació de colles geganteres de Catalunya per haver confiat en la nostra ciutat per reemprendre les trobades de gegants del nostre país després dels mesos d'aturada obligatòria per la pandèmia. Estic segura que la cultura popular, a poc, este cap de setmana ho veurem que amb moltíssima intensitat torna a recuperar el terreny i que és una de les eines que ens ajudarà al conjunt de la societat a poder fer el tomb i ens aportarà aquesta il·lusió i aquestes ganes de festa que tots tenim i que tantes ganes tenim de retrobar. Dit això, ja passo la paraula al conferenciant d'enguany, a qui agraeixo de nou que de seguida que se li va proposar em va dir que amb molt d'orgull avui faria aquesta conferència. Per tant, Joan Carles, quan vulguis. Il·lustríssima senyora Meritxell Roger, alcaldessa de la ciutat de Tortosa, il·lustríssim senyor subdelegat del govern a la província de Tarragona, il·lustríssim senyor diputat en Corts, il·lustríssim senyor diputat al Parlament de Catalunya, senyora delegada territorial de Cultura de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, senyor president del Consell Comarcal del Baix Ebre, regidores i regidors de la Corporació Municipal, senyor president també de l'agrupació de colles geganteres, que m'ha dit que hi era present, amigues i amics tots. En el moment que l'alcaldessa em va trucar per comunicar-me que seria el conferenciant institucional de l'11 de setembre, vaig tenir una barreja de sentiments que em van aflorar, on el de la satisfacció imperava davant de tots els altres, però molt conscient de la responsabilitat que es dispositava davant de la meva persona. Un fet inesperat i una vegada més aquest Covid que ens persegueix va fer que no pogués adreçar-vos a vostès en el dia assenyalat de la nostra celebració nacional de l'11 de setembre. Avui, gràcies a Déu, puc dir que m'adreço a vostès en una satisfacció més gran si escau. No puc ni vull donar-los lliçons d'història, i a més, de tots vostès és ben coneguts els esdeveniments que van marcar l'11 de setembre del 1714 i que, passat el temps, vius en la memòria dels catalans, es van convertir en la festa nacional de Catalunya. Tot i ser molt difícil, ho intentaré resumir en poques paraules. L'11 de setembre del 1714, els soldats de les tropes borbòniques que servien a Felip V van assaltar la capital catalana. Era la fi de la Guerra de Successió, la qual una part significava de Catalunya es va posar al costat de l'arxiduc d'Àustria. La victòria de Felip V va portar a la promulgació del decret de nova planta en 1716 per al qual consumava la destrucció de les institucions catalanes. La implantació del decret va significar per a Catalunya la pèrdua de llibertats i de lleis pròpies. La commemoració d'aquesta data remunta al 1886, quan diverses entitats catalanistes van organitzar una missa a la parròquia de Santa Maria del Mar en memòria dels centenars de caiguts que es trobaven enterrats al fossar de les Moreres.
prohibida, reivindicada i perseguida, des d'aquell moment ha estat present en la nostra història. El Parlament de Catalunya la va declarar festa nacional catalana a la seva primera llei després del seu restabliment en 1980. Sorprenentment, tot i commemorar una data de derrota, s'ha convertit en una jornada festiva, reivindicativa i de defensa dels drets i llibertat del país, un acte de reafirmació, de caràcter propi de Catalunya i de la seva identitat com a nació. Comparteixo plenament la idea que aquesta jornada commemora en una derrota, però també en una victòria. Una victòria que es va iniciar l'endemà de l'11 de setembre de 1714, quan els catalans van començar a reconstruir un país arrasat per les tropes de Felip V. Aquest és l'esperit que ens defineix, amb el qual m'identifico com a persona i com a català. Si he de definir aquest esperit, us parlaria de la implicació emocional d'un poble en un projecte comú, del vincle amb un territori, de la defensa de que sento com a pròpia perquè ha estat dels meus avantpassats i l'amor per transmetre-ho als nostres descendents en un futur i en un millor possible. Per això, i perquè jo i molts més haguéssim pogut crear aquest vincle i fer créixer aquest sentiment de pertinença, altres, en esforç i entusiasme, han recollit i estudiat llegendes, tradicions i les costums de la nostra ciutat. Per aquest motiu, que considero que avui és un bon dia per tenir presents els folcloristes de les Terres de l'Ebre, que han estat salvaguardat la memòria del folclore ebrenc, mantenint-lo viu i en tot el seu esplendor. La seva riquesa esdevé de la diversitat dels seus personatges fantàstics, bestiari populars gegants i nans, llegendes, rondalles i danses o la mateixa jota ebrenca. Entre altres, vull mencionar i destacar a Federico Pastor i Lluís, 1845-1923, Ramon Marquès i Duran, 1848-1918, Ramon Vergés i Paulí, 1872-1938, Joan Moreira i Ramos, 1878-1951 i Joan Monclús, 1913-1969. Soc conscient que la llista no acaba aquí, però l'obra de tots ells és un clar exemple de la cultura popular, és una eina per a retrobar-nos en les essències de la identitat nacional. Aquest any, que es compleixen 70 anys de la seva mort, vull referir-me especialment a la figura del gran folclorista Joan Moreira, com tots sabeu, autor, entre d'altres, d'obres com del folklore tortosí, Tortosa 1934. Una obra cabdal per al coneixement de les costums, del folklore i de la llengua de la nostra ciutat i de la seva àrea d'influència començaments de segle. Els que em coneixen saben que la meva trajectòria personal ha estat lligada a la cultura popular. He posat el meu granet de sorra en defensar la transmissió del conjunt de costums, de creences que molts consideren d'alt valor per a la nostra cultura. La meva relació amb la cultura popular i tradicional comença de ben petit, als 4 anys, com qualsevol nen d'aquesta edat, per una influència marcada pel meu tiet de la Sénia, l'oncle Pobleta, que era per aquell temps dolçaineu gaitero, com llavors el solien anomenar. Ell anava de poble en poble o de festa en festa amenitzant amb la seva gaita qualsevol celebració. Per la segona quinzena d'agost, el tio Pobleta venia a casa, s'estava una temporada entre nosaltres. Aprofitaven per anar a una finca familiar a fer paumes per a després a l'hivern fer llata i confeccionar cabassos, senalles, àries i demés. Les festes de la cinta s'apropaven i n'hi havia de participar en els diferents actes festius. Primer dissabte de setembre, la festa major de Tortosa començava i un acte obligat d'assistir-hi, el bando cabalgata. En tombar al carrer sentia el so de la dolçaina del tio Pobleta i el tabal, un grup de nanos ballant al so de les músiques i 2 elements que tancaven i obrien la boca
fent un soroll esgarrifós. El meu pare em va dir: mira les cucaferes de Tortosa. Darrere uns elements que sobresortien de la comitiva en gran alçada, elegància i en uns vestits que cridaven l'atenció i que a la vegada feien molt de respecte. Eren els gegants de Tortosa. El meu pare em va tornar a dir: ara després anirem a l'Ajuntament i els veuràs de més a prop. La promesa del pare es va complir i en aquell moment va començar per a mi una vinculació amb ells, gegants de Tortosa, que es manté fins al dia d'avui. Començada l'escola, els meus pares em varen apuntar a aprendre a ballar sardanes a un dels tallers de sardanes que es feien els dissabtes a la parròquia del Roser, que havia iniciat anys enrere mossèn Vicent Fabregat, canonge catedral i rector de la parròquia del Roser, fins al seu traspàs, i que ara dirigien el senyor Rafael Panisello i el mestre senyor Enrique Cortés. A l'escola de ferreries va arribar una mestra també, nova, que venia del Col·legi de la Mercè. N'era veïna del nostre barri de ferreries, molt eixerida i riallera. Els parlo de la senyora Cinta Curto, que en horari del pati i en horari lliure ens feia classes de danses tradicionals de les Terres de l'Ebre, com el punxonet, el capdavall, la jota tortosina i altres, i ho feia amb gran entusiasme i va aconseguir configurar un petit grup de ball que fins i tot varen actuar a una de les primeres festes del barri de Ferreries que va organitzar l'Associació de Veïns al passeig antic de la província, actualment Passeig de l'Ebre. Anys més tard, a l'Associació de Veïns es va organitzar un curs de dolçaina i tabal que va dirigir el senyor Jordi Angelats i Ballonga. Després d'aquell curs, i fruit de les ensenyances rebudes, un grapat de noies i nois varen participar i conjuntament en una família que estava arribada de València i que també havia vingut a l'Associació de Veïns, i els parlo dels germans Bonilla, acompanyats dels seus pares en Jordi i Àngels, varen impulsar la primera formació de música tradicional de dolçaina tabal a les Terres de l'Ebre. Fou fundada la colla de dolçainers i tabalers Llampec Nois, formació que per definició acompanyaria per tot el país els nostres gegants, pous i cucaferes, actuant en esdeveniments molt recordats, com les festes de Sant Pere de Reus, les festes de la Mercè, Santa Tecla a Tarragona, la trobada internacional de Matadepera i altres. Un any més tard, varen fundar la colla de diables Llampec Nois, amb el seu drac Botifarra, obra d'Àngel Andreu, peculiar pel seu color de pell, color rosa i amb taques negres. No feia gens de por, sinó que despertava simpatia sobretot entre els més petits, avui dia exposat al local de l'Associació de Veïns de Ferreries. En l'actualitat, la colla disposa del drac Jordiet, inspirat en la cabra del senyor Rafael Coll. D'aquesta primera experiència, com a formació i grup, es va anar evolucionant, sorgint dues formacions més en música tradicional i popular i un grup més de ball de diables. La primera va ser la colla jove de dolçainers, coneguda per tots i amb un palmarès contrastat i impressionant per l'aportació en música tradicional, en formació d'abanderats del Renaixement, en els seus gegants i gegantons i en el seu drac Carrau, que ha passejat el nom de Tortosa arreu del país i estranger. La segona fou els gaiters de l'Aguilot 4001 pas a pas, també en la seva aportació en l'àmbit de cultura tradicional i popular, gegantons, dansa i ball dels cavallets de la Festa del Renaixement i, sobretot, en l'organització de certamen de composició que fa alguns anys varen organitzar per enriquir el repertori de músiques aplicades a les peces de la cort de bèsties i gegants de la ciutat de Tortosa. La tercera, la que mencionàvem com a ball de diables, és Lucifers, actualment establerts a la veïna ciutat de Roquetes, però molt vinculats en tota l'activitat de la nostra ciutat,
A més de la seva activitat com a Vall de Diables i Tabals, participen activament en la Festa del Renaixement, recreant el terç del Vescomte de Castellbò. A motiu de la primera Festa del Renaixement, es varen inaugurar els gegants del Renaixement Cristòfol Despuig i Mariana Curto. El regidor en aquell moment i fundador de la Festa del Renaixement, el senyor Ramon Cardús, ens va animar de manera activa a participar de la festa, inclòs jo mateix vaig formar part del comitè organitzador. Membres de la colla de Diables Llampegnois ajudaven i feien de portadors dels nous gegants, integrant-se al sistema antic de gestió de les figures festives de la ciutat, que consistia en contractar un grup de portadors que cobraven per sortida i dia en els conflictes que això ocasionava, inclús en un moment determinat a negar-se a sortir amb els gegants si no hi havia una millora salarial satisfactòria. Això per a mi i per a l'entendre el que representava l'expressió de fer cultura no era així. Allò era un treball més, on es cobrava per feina i res d'aportació cultural. Per les festes de la Cinta, varen formar un grup de voluntaris portadors i músics dels gegants de Tortosa. Varen tenir tot el suport de l'Ajuntament, especialment el del regidor senyor Cardús, que va ser fonamental per assolir l'èxit. Tot i els seus suports, els principis varen ser difícils, fins que ho varen consolidar. Per tant, l'any 1996 es va crear la Colla Gegantera i Cor de Bèsties de Tortosa, en un primer grup estable de portadors i músics de 22 persones. Entre aquestes persones voldria destacar a Juan José Cavaller i a Jordi Mitjavila, veritables motors de constitució de l'entitat i millor persones que mai he conegut, que allà on siguin els voldria dedicar el meu agraïment més reconegut. Vam treballar per posar en valor figures del seguici popular, que feia molts anys que no sortien al carrer, dignificant així i consolidant tots els seguicis festius amb els nous balls, músiques i convencent a nous portadors i músics la nova manera de fer i que la colla gegantera esdevingués cultura en família. Les famílies apuntaven a xiquetes i xiquets a aprendre a tocar la dolçaina i el tabal. Seguidament, alguns pares s'oferien per ser portadors dels gegants, cucaferes i bou. Allò sí que representava l'expressió de fer cultura i de la millor manera, en família i altruistament. Els compromisos a nivell de tot Catalunya no varen trigar. I d'aquest nou projecte de la Colla Gegantera de Tortosa en parlaven arreu del país. Els gegants de Tortosa, els més sol·licitats en els esdeveniments importants, no podien faltar a les cites més esperades del calendari nacional. Molts anys de picar pedra, de gran feina per part de tots els membres de la Colla Gegantera de Tortosa, i en els últims anys, impuls molt important i vital de l'Ajuntament de Tortosa. Especialment al qui va ser alcalde d'aquesta casa, el senyor Ferrambel, i a l'actual alcaldessa, senyora Meritxell Roger, i al seu equip, que entenen i acompanyen en el seu dia a dia un projecte de cultura de ciutat, com és el de la Colla Gegantera de Tortosa. Mostra d'això, una vegada més, és l'aportació que l'Ajuntament fa en els nous gegantons Rufo i Rubí, que seran batejats demà en el marc dels actes de la 33 Ciutat Gegantera i que reforçaran encara més el seguici petit i del projecte els quals es parlava. No voldria deixar de mencionar el Departament de Cultura d'aquesta casa, encapçalat pel seu regidor Enric Roig i que també pateix el dia a dia de la nostra entitat. Aquest projecte, que va començar en un grup de 22 persones, en l'actualitat la conformen 80 persones actives en el calendari ordinari i més de 200 en els diferents àmbits de l'entitat, el grup de percussió batucada, els tallers de coreografies de ball de gegants i de diables, escola de dolçaina i tabal, custòdia i atrezo dels vestits del seguici festiu, de les figures, transport i trasllat de les diferents sortides que fem arreu de tot el calendari anual fora de Tortosa, etc. Aquest any, i avui mateix, i durant tot el cap de setmana,
i en el marc de la capital de la cultura catalana, l'Ajuntament de Tortosa i la Colla Gegantera rebran el títol de 33 Ciutat Gegantera 2021, que és l'esdeveniment en el món geganter més important que tenim a nivell de països catalans. Per la Colla Gegantera, organitzar aquest esdeveniment representa nivell assolit durant 25 anys i també un reconeixement a tot l'esforç d'anys els quals es parlava anteriorment. La cultura popular i tradicional rau del poble, la fa la gent del poble. Moltes vegades ha estat, i en el món actual també, manera de mantenir en els diferents nivells de la cultura les nostres tradicions i de fer transmissió d'aquestes a futures generacions. D'aquí la importància cabdal dels nostres folcloristes. La relació de la cultura popular i tradicional de l'11 de setembre és evident. L'11 de setembre és el moment de l'any on volem significar les nostres arrels, l'estima pel nostre país i, sobretot, la defensa de les nostres costums i tradicions catalanes també. Demanar a totes aquelles persones i autoritats que poden fer que la cultura popular i tradicional no caigui en l'oblit, sinó que cada dia esdevingui un gran valor per la nostra societat i constitueixi així com a motor de defensa del nostre país. Voldria en aquest moment, i quasi finalitzant aquesta intervenció, agrair profundament l'oportunitat que l'alcaldessa de Tortosa m'ha brindat en poder-los oferir aquestes paraules. Els meus pares també per animar-me sempre a seguir i defensar les nostres tradicions més tortosines i a la vegada també catalanes. A Carmina, la meva senyora, per la seva paciència sempre i per ser el meu puntal en tot el que fem. I com no pot ser d'altra manera, la Colla Gegantera de Tortosa, que cada dia i en cada un dels seus membres fan possible que puguem gaudir d'una de les millors tradicions de Catalunya, el Ball dels Gegants. I a vostès, per la seva assistència avui i aquí en aquesta celebració de l'11 de setembre, en un 17 de setembre, però l'absència de la nostra catalanitat no entén de dates, sinó que ho portem al cor cada dia de l'any. Només ens resta encoratjar-los a seguir amb l'esperit de reconstrucció de l'11 de setembre, amb plena consciència del passat, però sense perdre de vista el futur i els nostres objectius a aconseguir. Fer de Catalunya un país que avança cap al progrés, la llibertat i la igualtat. Visca Catalunya! Moltíssimes gràcies, Joan Carles, i felicitats per aquesta conferència on ens has volgut també fer aquest repàs de la teva vida, de la vida de la ciutat, perquè de Joan Carles podem dir moltes coses, però com heu vist a la conferència, la principal és que estima Tortosa, que estima la nostra ciutat, que estima la nostra cultura i que ha treballat moltíssim per tal de poder-la potenciar des del principi, des dels anys 80 que va començar a tocar la dolçaina, fins després que va continuar amb els diferents faccions que ha explicat ara de la Colla Gegantera fins a ser també president, que és molt important també destacar-ho, del barri de Ferreries, i això també demostra la seva voluntat de treballar per la nostra ciutat. A la Colla de Joc, de Foc, a Llampecs Noi, sempre al costat dels gegants i de la Colla Gegantera, on fa ja molts anys que està presidint-la i que suposo també
que està al costat dels nostres gegants més antics, als quals ara també treballarem de forma conjunta per tal de poder-ne tindre una rèplica i que, com ha dit ell, amb els gegantons que vam presentar amb el marc de festes de la Cinta i que demà podrem batejar, també comptem amb dos nous gegantons que ens permetran poder continuar aquesta tradició que vosaltres heu engegat i que tant treballeu a la nostra ciutat i que per això ens fa sentir tan orgullosos de tindre aquesta colla gegantera i este president d'esta colla gegantera que ens fa que la nostra cultura popular sigui tan viva i la poguéssim preservar. Per acabar, jo i Joan Carles et volem fer una entrega d'un record, d'un regal per tal que recordigues este dia. És un quadre de Ferran Arassa, un pintor, és un facsímil, és una reproducció d'un quadre que tenim al Museu de la nostra ciutat, de Ferran Arassa, del 1952. En aquest cas és un quadre que és l'Ebre cap al Tar i és una imatge, en aquest cas de la façana fluvial de Tortosa en aquell moment. Ara la tenim diferent amb la catedral oberta al riu, però que en tot cas és una imatge que tu has vist durant molts anys des del teu barri, des de Ferreries, i que volem que avui la tinguis per tal de poder tindre un record d'esta conferència institucional que de nou t'agraïm moltíssim que l'hagués tingut. A tots vostès, després d'escoltar els segadors, dir-los que els desitjo un molt bon cap de setmana de Ciutat Gegantera de Catalunya. Gràcies, colla gegantera de Tortosa, per tal d'haver preparat tot el que heu preparat. Gràcies també a l'agrupació de colles geganteres per acompanyar-nos en aquesta conferència institucional i al llarg de tot el cap de setmana. Que tinguéssim tots plegats un molt bon cap de setmana de cultura popular. Visca la cultura popular i visca Tortosa. Moltes gràcies i visca Catalunya.